El Canà inaugura aquesta tarda el seu nou auditori, batejat amb el nom del músic José Antonio Valls, una infraestructura cabdal per al municipi que comptarà amb un nou espai des d'on dinamitzar el panorama cultural local. L'auditori tindrà dos edificis connectats, un principal amb la sala gran amb una capacitat per a 400 persones i un altre amb una sala més petita i els camerinos. Les obres de construcció han ascendit a gairebé 3 milions d'euros i s'han finançat amb l'ajuda de la Diputació de Tarragona, el Departament de Cultura i fons europeus Next Generation. I ara mateix, Jonathan Fariñas, ha començat la inauguració de l'auditori en presència, entre d'altres, del president de la Generalitat. Hola, Joan, molt bona tarda. Sí, ara mateix acaba de començar l'acte d'inauguració que compta, entre altres comèdies, amb el president de la Generalitat de Catalunya, Pere Aragonès. Ara mateix la paraula l'alcalde d'Alcanar, no volem tampoc molestar molt, i hem sortit aquí a parlar amb Marc Chavalera. Marc, membre de la banda, és un espai reivindicat i molt reivindicat pels canareus i que ha de fer realitat. Sí, la veritat és que per Alcanar, un poble amb tanta activitat cultural, no? Era un espai necessari i al final pues, l'han complit, no? És un auditori que podrem fer totes les activitats culturals que portem durant tot l'any i això serà meravellós per Alcanar. És una mica la cireta del pastís dels equipaments culturals d'Alcanar, perquè ja s'han fet diverses coses, entre altres s'està intentant fer aquest conservatori de música, és a dir, una aposta molt ferma de l'Ajuntament per la cultura. Sí, la veritat és que Alcanar podem dir que és un poble, no?, que aposta per la cultura i sobretot aposta per la música, perquè bueno, tenim la Banda Municipal de Música d'Alcanar, tenim altres entitats musicals, també estem a punt de, no?, de tindre este conservatori, la coral, etc etc. O sigui, això serà un equipament per a totes les entitats musicals i no musicals, perquè les altres entitats culturals també se'n beneficiaran. De fet, és tan important, no?, com per a que vingui el president de la Generalitat, és a dir, és l'obra potser de capçalera d'aquest equip de govern i també de la ciutadania d'Alcanar. Sí, jo penso que sí. Al final la ciutadania d'Alcanar, no?, tot el poble d'Alcanar, volíem un auditori d'aquestes capacitats i jo penso que la trobada del president Aragonès en esta inauguració és molt important per al sector cultural. A nivell de banda, imagino que això vos dona també una espenta, no? Sí, sí, i tant. Bueno, ara aquí el director ho podrà corroborar, no? Però a nivell de banda és un equipament supernecessari i que ens ajudarà, no?, a fer aquells concerts que ja fèiem en més amplitud i més capacitats. M'has dit abans de començar que tu no havies vist ni el començament de l'obra ni havies vist l'evolució. Ara que ho veus, què penses? Què et ve a la ment, sobretot com a músic però també com a ciutadà d'Alcanar? No, la veritat, que impressiona, no?, un equipament d'aquestes característiques. O sigui, canvia molt de l'auditori que teníem en aquest auditori que podríem parlar d'un auditori de primera divisió. Anem a parlar, gràcies, Marc. Parlem amb el director de la banda. Importantíssima l'obra, importantíssim el que hi ha aquí dins, el que s'ha apostat per la cultura del Canà. Sí, és molt important, nosaltres, per la banda municipal, és una infraestructura que era totalment necessària, diguem, per sonoritat, per acústica, per treballar, per, vamos, per tot. I si ara, com a director de la banda, te faig una imatge, quina imatge tindries ara mateix de l'auditori? Què penses que pot fer la banda aquí dins? Bueno, aquí nosaltres farem el concert nostre inaugural el dia 10 de juny i, bueno, i clar, te ho diré, però té que ser impressionant, té que ser pues, com vam anar a Barcelona o a Certamen Internacional de València o un auditori de molta categoria. Perquè sobretot a nivell d'equipament no té res d'envejar a qualsevol auditori. No, el pressupost està, jo no havia entrat, però vamos, al final, però he estat i està impressionant. I per a captar, no?, més gent a la banda, perquè això sempre és complicat i més al Canà, que sempre teniu aquestes dues bandes i intenteu recollir aquesta gent, tindre el futur conservatori i tindre aquest auditori, crec que és un al·licient perfecte per apuntar-se a la música, no? Sí, crec que musicalment esteu dient molt, molt important al poble del Canà, hi ha molts alumnes de l'escola, a la banda de vida que estem molt a gust i se té que anar treballant i tots els dies se fa feina. Moltes gràcies, Pasqual. I bueno, això és la inauguració de l'auditori. Ens hauria agradat fer-ho ahir dins, però com està ja parlant l'alcalde i el president, no volien tampoc molestar. Una infraestructura que és aquesta, la cireta al pastís de les infraestructures culturals al Canà. Per tant, punt d'inflexió en l'àmbit cultural local, en aquest cas al Canà. Moltíssimes gràcies, Jonathan.